Nivell 5. Una universitat connectada. Que bé que hi hagi préstec de portàtils. Accedim a la wifi, que han pujat una lectura de l'aula global. D'acord, però això no és la lectura. A veure, aquí... MyApps. Si necessites un programa per una assignatura, pots accedir-hi des del núvol en qualsevol moment. Això tampoc ho és. Genial, pots accedir a les classes, estiguis on estiguis. Però on és la meva lectura? Per fi! Ho diu, la tecnologia. Doncs a mi em flipa, precisament. Vaig venir a la Pompeu per això. Tenen un munt de recerca. El que més m'agrada són els òrgans. Vull crear el cor artificial del futur. Crec que comences a estimar-te, la Pompeu. Uneix-te ja a la nostra comunitat digital. Configura ja el teu correu de Gmail.